Aquestes dues huskies són un exemple de les que visitaran la fira Esquiades Snow Fun aquest cap de setmana. I és que el Mushing, els trineus de gossos, són només un dels reclams que tindrà. Comptarà també amb un simulador d'esquí únic al món que s'instal·larà a l'edifici de Fira Reus l'11 i 12 de novembre, així com amb xerrades, experiències de realitat virtual i tallers i serveis per al material de neu. Comptarà amb 5.000 metres quadrats d'exposició total entre el pavelló principal i l'auditori exterior, un espai que ocuparan 36 expositors que tenen la intenció de convertir la fira en tota una experiència. És una fira, podem considerar-la experiencial. Els visitants no només podran veure l'oferta dels 36 expositors presents, sinó també que podran participar amb totes les activitats programades. Els seus promotors, l'empresa allotjada a tecnoredesesquiades.com, expliquen que la fira es fa abans que les pistes obrin portes i comencin temporada. D'aquesta manera, diuen, el seu públic no es troba al Pirineu, sinó a les zones urbanes. Per tant, expliquen, fer una fira de la neu a Reus no està fora de lloc. La que ocuparà el Tecnoparc aquest cap de setmana, però, l'entenen com alguna cosa més que només una fira. Parlàvem de fira experiencial, com parlàvem, no? Però jo és que crec que avui ja estem donant un pas més enllà, no? Perquè després de veure tot aquest programa que ara explicaré breument, jo ja no sé si som una fira experiencial o som un parc temàtic de la neu, no? Muntat a Reus. Des del Viver d'Empreses es veu organitzar aquest esdeveniment com un èxit per al seu model. Tenir-vos aquí, tenir-vos en aquesta fira, explica en cert sentit l'èxit d'aquest edifici. Però no només perquè vinguéssiu aquí, sinó perquè un segon objectiu de l'edifici Tecnoparc i de l'entorn Tecnoparc era que les empreses que vinguessin es relacionessin entre elles i d'aquestes relacions sortissin idees i projectes nous. No? I això és el que ha passat aquí. És a dir, aquesta fira surt estrictament, no és una metàfora, estrictament de la màquina de cafè. La idea de dur a terme la fira, expliquen, va sorgir a l'espai comú de l'edifici entre treballadors de Fira Reus i d'Esquiades.com, una empresa que, recorden, ha multiplicat gairebé per 3 el nombre de treballadors des que es va traslladar al Tecnoparc. El resultat, afirmen, és un esdeveniment únic a l'estat enguany. Les entrades costaran 3 euros comprades a través del web i 5 a la fira mateix.